El Cinquè Riu, un videopodcast de Girona Secreta. Hola a tots, benvinguts i benvingudes al Cinquè Riu, un podcast de Girona Secreta. Jo sóc la Judit Rovirola i cada mes ens trobarem aquí, en aquest cinquè riu que arriba a la ciutat per a travessar-la de dalt a baix. Però nois, no estic sola, tinc companyia. M'acompanya aquí en Martí. Què tal, com Judit? estàs? Molt bé, jo. I tu? Molt bé, amb moltes ganes d'arrencar això ja, per qui ens escolti i ens miri. Jo sóc en Martí Olivera. Mira, de fet, després ja parlarem més endavant, però anem a encetar el programa, fer una mica de ASMR. M'encanta. Ui, que la liem. Comencem bé. Home, això intentarem, no? Passar-nos-ho bé, Martí. Però no ets l'únic que ens acompanyarà, tenim aquí també l'Aniol. Aniol, què tal? Com estàs? Molt bones, doncs molt bé, ja hi és per al primer capítol, jo sóc l'Aniol Ribas, i aquest cinquè riu doncs travessarem una mica tant informació com entreteniment, perquè no us avorriu ni escoltant el podcast ni amb totes les activitats que us proposarem, que ja anireu veient. Exacte, això farem. Però abans de res volíem ser molt sincers amb vosaltres i no us enganyarem. Fa 3 mesos cap de nosaltres ens coneixia. Va ser l'equip de Girona Secreta que ha confiat en nosaltres per presentar aquest programa que, com anava avançant l'Aniol, portarà un munt de coses. Salseo, reportatges, coses per fer Girona i als voltants, i molt més que, mica en mica, entre tots, anirem descobrint. Però clar, per anar fent una mica d'introducció a lo que es trobarà la gent quan miri aquest programa, tindrem primer l'agenda del mes de març. Mes cargadet, que ara ho anunciarem. Ara anirem explicant. Segon, secció, què es cou a Girona? On anunciarem restaurants nous i a part portarem algun dels protagonistes d'aquests restaurants perquè ens diguin els secrets més profuns d'aquests restaurants. Ja estic salivant, jo. Exacte. Després també redescobrirem alguna de les llegendes de Girona i Aniol. Què més? Doncs tindrem 2 entrevistes, una aquí a l'estudi i l'altra al carrer, a 2 persones molt conegudes. Una és un cantant i l'altra una cuinera. I després farem la secció de la pregunta del mes, que ja us explicarem ben bé com va. Ens hi posem, no, doncs? Som-hi. Engeguem aquest programa amb una de les seccions que arribarà aquí tots els mesos. I és que molts de vosaltres seguiu precisament les xarxes de Girona Secreta per l'agenda setmanal dels plans. Però ens trobem que sovint la majoria de plans, que són els millors, ja tenen les entrades esgotades. O d'altres de vosaltres demaneu una mica més d'antelació per, doncs, organitzar-vos la vostra agenda. Com és el meu cas, no sé vosaltres, que jo sempre vaig a petar, sempre. És per això que des del cinquè riu us portem l'agenda del mes, un repàs pels plans més destacats de la ciutat de Girona. Que entri l'entradeta, no? Som-hi. Vale, doncs, com ja has dit, Judit, anem a repassar el que és l'agenda del mes, que ja, com he dit abans, va molt carregada. Vale? Molt. No sé, comencem... Sou molt festivalers, vosaltres? Bueno, Sí, si hi ha festa ens animem. Vale, doncs comencem perquè aquesta agenda del mes la dividem amb 2 festivals de música i un de literatura. Vale? Comencem amb el de música, que de fet ja ha començat. És la 22a edició del Black Music Festival, que és un festival de música negra de referència aquí a Catalunya, vale? Que compta amb més de 10 actuacions a diferents ciutats, ciutats de Girona i província. Vale? Després, què passa? Mes de març, hi ha un dels grans festivals, vale? Que porta l'ADN gironí clavat. I quin Festival és? Estrenes. El Festival Estrenes és on tots els artistes venen a presentar els seus nous treballs, senzills, etc. I a part, el bo que té és que els escenaris són una mica peculiars. Hi ha els típics, com per exemple la Sala de Mirona, una de les millors sales de Catalunya de concerts, però també hi ha l'escenari de les escales de la Catedral, que allà, per exemple, hi ha anat a veure Oques Grasses. A les escales de la xulo. catedral. La Pegatina, també vaig anar a veure. Pegatina. Sí, diria que és la Pegatina. Però és igual, aquest any tenim a l'Alfred Garcia, tenim els Tiets, Ostres. tenim a Catarres, que presenta nou disc, tenim a l'Alfred, tenim a Sidoní, que també presenta nou disc i en català. Vale? I una de les grans del mes, que és la Rosario, que després ja en parlarem, Aniol, ja ens faràs més planning de dies. Després ho estructurem tot. I per acabar ja el tema de festivals, ja anem amb el de literatura, que és el Festival Mot, vale? Que és el festival de literatura de Girona i Olot. Què passa en aquest festival? Que el que vol fer és apropar-vos als vostres escriptors preferits. Vale? Però el que heu de fer és anar a la web, perquè, com ja has dit, Judit, les entrades volen i, per tant, mireu quins escriptors venen i, si voleu anar-hi, apunteu-vos-hi ja.
Per tant, ara sí que anem a fer una repassada a tot el que és els festivals per dia. Exacte, fem una mica més esquemàtic perquè us pugueu també organitzar millor. Exacte. El 13 de març tenim la cantant Irma, que arriba a l'auditori amb estil soul i folk. L'endemà, el 14 de març, tenim un grup mític de festes majors que segur que tots heu escoltat, Buos, que actuaran també en una sala, com has dit, mítica d'aquí a Girona, a la Mirona. I que presenta un nou treball, també. Sí? Exacte, amb la seva gira Ganes, Sempre doncs. dempeus. Després tenim aquest mateix 14 de març l'actuació d'Ara Malikian, un violinista una mica especial que combina l'estil contemporani amb el clàssic i és també a l'auditori. Perdó, he dit 14, és el 15 de març. El 15. El Sí. 15. Mira, jo no l'he vist mai, però em fa molta gràcia que una persona... O sigui, a veure, és un violinista, al final. Ja. O sigui, és més de música clàssica. Hòstia, i sempre aquest tio porta ja no sé quants anys tocant, perquè l'he vist a 1.000 festivals, Sí, sí. per tant el tindrem aquí. A més que és això, no és un concert de música clàssica com No, es no, pots esperar normalment, és molt més animat, sens dubte. Sí, hi ha sorpreses, doncs, hi haurem d'anar. Sí, sí, és... Haurem d'anar-hi. Haurem Sí, d'anar-hi. sí, sí. El mateix 15 de març seguim també a la Mirona un altre cop amb un grup típic, Muchachito Bombo Infierno. I després, ja saltem uns quants dies després, el 28 de març, en el Festival Estrenes que comentaves tu, Martí, tenim a l'auditori en Ramon Miravet, que presenta un nou disc. Bon cantautor. Oh, i tant. I l'endemà, el 29 de març, possiblement la persona més coneguda de les que hem parlat, també a l'auditori, la Rosario. Aquesta també hi haurem d'anar, jo crec. Sí. És bon estaria bé. concert, eh? Jo no conec gaires cançons seves, m'hauré de posar les piles, nois. Bueno, però és la veu, és el show que deu fer. Deu ser la diva, no?, que porta dins. Tal qual. Però, nois, jo us porto més plans, per tant, no guardeu l'agenda, que seguim. Del 17 al 19 de març tenim cita al Palau Firal, on hi tindrà lloc el Fòrum Gastronòmic de Girona. Hi trobarem xefs de prestigi com Ferran Adrià, Joan Roca i Oriol Castro, que compartiran les seves innovacions culinàries. A l'Auditori de Girona s'hi seguiran acollint les ponències de Gin Ventós. Aquest mes de març reserveu-vos el dia 11 perquè arriba la psicòloga Irene Cañamero i el dia 21, que aquest potser us sona més perquè és bastant conegut per les xarxes socials, tindrem en José Elías. I ara sí, ja acabem l'agenda del mes, perquè el diumenge 9 de març, apunteu això, sou esportistes vosaltres? Sí. Anió? Sí? Ui, ja. Ui, aquest sí. Sí, però de tant en tant, no? No, sí. Bueno, no està bé. Però ve la jornada de l'esport femení català, sobretot aquí a Girona. Vale? Què passa aquesta jornada? O sigui, Què passa? durant tot el dia, al centre de Girona, hi haurà diferents punts on tothom que vulgui podrà practicar diferents esports. Vale? A part tenim, 14 de març, Teatre Municipal de Girona. No sé si hi heu anat, però és un teatre molt maco. Molt maco, sí, el teatre molt xulo. municipal. Pues fan l'obra, que és una adaptació del típic llibre que tothom ha llegit, que és Tirant-lo blanc. Tirant-lo blanc, ostres, quin record. Sí. En aquest cas està dirigida per en Joan Arquer i que compta amb l'adaptació de Màrius Serra i, important, música en directe de la Judit Nederman. Vale? I ara sí, per acabar ja l'agenda del mes, tenim 20 de març. És un festival que ja porta bastants anys, vale? És l'Aniverfest, que és del Xurigues de l'UDG. Es farà a la Mirona i aquest any compta, ojo, és un dels grups que ho va deixar malauradament per la mort del seu cantant, sí? d'en Ferran, però que aquest any tornen amb més ganes de pujar a l'escenari, més ganes de mostrar la seva música, perquè realment fan molt de show i molta festa. Per tant, tindrem els Strombers, a l'Esbatlana, a l'Orquestra Mitjanit i per acabar ja la nit tenim un DJ que, de fet, ara és el DJ de moda de totes les xarxes, perquè es dedica a fer remix del meu avi va anar a Cuba, totes les cançons mítiques Què dius? catalanes, exacte, i és en DJ Kazoo. Ah, molt bé. Molt Doncs bé, el molt bé. dia 20 de març, veig aquí, ens l'haurem d'apuntar. Exacte, 20 de març, sí. Subratllat per no perdre'ns-ho. Doncs, nois, fins aquí l'agenda del mes de març. Recordeu que setmanalment a les nostres xarxes socials us seguirem desgranant doncs, tots aquests plans una mica més detalladament. Però ara és el moment de donar pas a una de les seccions que més ens agrada en aquest programa. La secció es diu Què es cou a Girona i repassarem una mica què s'està cuinant a la ciutat. Descobrirem aquestes noves obertures de restaurants, de locals, on podem disfrutar del menjar i rebrem gerents o xefs d'aquests mateixos locals. I si parlem de noves obertures de locals comercials a Girona, hem de parlar d'Urbinium, que són consultors immobiliaris especialitzats, doncs això, en locals comercials aquí a Girona. Urbinium patrocina Què es cou a Girona. Com que és el primer cop, avui en portem dos. Vale? No només una entrevista, sinó en portem dos.
i n'hem portat dues persones que estan revolucionant l'escena gastronòmica i que han obert dos locals aquí a Girona, que de fet estan molt cèntrics, ara en parlarem. Exacte, el primer d'ells és Pau Viella, el cuiner de l'Osteria del Ponte, un nou restaurant italià que fa només uns mesos que va obrir les portes al barri vell, en un espai únic al costat del Pont de Ferro. Benvingut, Pau, què tal, com estàs? Molt bones a tots, la veritat que molt bé, gràcies, espero que vosaltres també. I efectivament vam obrir encara no fa 3 mesos el local. Ostres, i com està anant de moment? La veritat és que estem molt contents de l'evolució, de la rebuda i del concepte que està arribant clarament com volíem a la societat, als gironins, que al final estem treballant molt amb la pròpia ciutat, que era un dels objectius principals, la veritat. De fet, jo crec que tothom que escolti aquest podcast, o sigui, coneixerà aquest lloc perquè és que Instagram, totes les xarxes van plenes de fotos dels plats, o sigui, els tinc aquí dalt. Jo no he tingut l'honor d'anar-hi encara i aniré, però és que tela, o sigui, estan a tot arreu, Sí, i a més, com deia, el lloc és increïble. Jo et volia preguntar una mica, així per anar escalfant motors, com neix la idea justament de crear l'Osteria del Ponte? Bé, la idea al final hi ha una persona culpable darrere de tot, podríem dir culpable, que és la meva parella, l'Irene. Ella, Irene, perquè és italiana, tot i que li posem l'accent català. Ella al final la conec fa gairebé 7 anys i des de llavors hi ha cada any, cada vegada, també és del sector, ella és pastissera, i sempre insistia que a Girona feia falta un concepte italià, però un concepte italià apartat dels grans clàssics i portar la cuina potser més tradicional, que no ha arribat tant, que tot i estar tan a prop d'Itàlia sembla que s'ha quedat pel camí. Perquè justament és això, Itàlia, però sense pizzas, que potser sorprendrà a més d'un. Què hi podem trobar a la carta de l'Osteria del Ponte? Correcte, absolutament 0 pizzas. Sí que és veritat que la carta d'una osteria al final agafa el que és un restaurant a l'ús d'aquí de Catalunya. Al final trobem una sèrie d'aperitius, uns entrants, un apartat on sí que destaca la pasta, que és pasta que fem nosaltres al restaurant, pasta fresca feta a mà per nosaltres, i després un apartat de segons. Al final és la distribució de la nostra carta. Producte de qualitat, importat tot d'Itàlia, i sí que seleccionant molt bé d'on ve tot, no de tot industrial, sinó buscant petits productors i portar un punt més de lo que és la cuina italiana que teníem fins ara, potser a la ciutat. O sigui, podem dir que és l'únic restaurant de Girona 100% italià, no? Si em trec a mi del projecte, sí. No, la veritat és que sí, és l'objectiu principal és ser un italià de cap a peus. Hem lluitat per tancar el cercle des de la carta, òbviament, els productes, d'on prové tot, un cafè torrat a l'antiga Itàlia, tenim cervesa de tirador italiana i al final hem volgut tancar tot el projecte i sí que ho hem lluitat perquè així sigui. Sí, ja estic salivant jo, Sí. Jo també. Ara comentaves una mica que et va incitar a començar el projecte la teva parella. Qui més t'acompanya en aquesta aventura? Al final, a part de l'Irene, que al final som els propietaris del projecte, del restaurant, ens acompanya una peça molt clau que actua com a cap de cuina, que és l'Elton. L'Elton és un italià també, amb una gran trajectòria gastronòmica, on ja fa anys que treballàvem junts abans d'arribar a l'Osteria i una manera de tenir una peça clau i fonamental dins la cuina, on hi existeixin dues persones italianes, no? L'Elton i l'Irene, i al final un recolzament meu, potser al final no oblidant que estem obrint un italià a Girona, jo sóc de Girona i al final això ajuda a conèixer el teu públic i al final et fa més fàcil l'adaptació. Una mica més per entrar en matèria, et volíem preguntar quin és el plat que més triomfa. Ostres, doncs jo diria que la carbonara de veritat. Sí. L'he vist a les fotos, l'he vist, Sí? Bona pinta. I quin és el plat que hauríem de provar si venim per primera vegada? La primera visita sol caure molt la carbonara, com dèiem. Jo animo a provar-la, sempre dic que és la prova de foc. Si va bé la carbonara, tornareu i vindreu a provar altres coses. Però hi ha plats molt interessants, molt tradicionals, que són plats allà molt
explotats o molt servits a Itàlia, però des d'un saltimboca, per exemple, que al final és un rodó de vedella, que aquí també fem servir per una altra elaboració com podria ser un guisat, pues, al final ells el fan amb una miqueta de pernil, una miqueta de sàlvia, una miqueta de mantega, un plat super tradicional de cases de pagès, que diríem, i que està en moltes cases, és un menjar del dia a dia. Doncs jo animo a provar aquests plats, que són els de veritat, els autèntics. Una cosa, perquè clar, tu ets cuiner. Sí. Clar, com és que un cuiner de Girona, cuinant plats d'Itàlia, li dones el teu toc de gironí o què? Al final... Perquè clar, el rodó de vedella, allà no sé si ho tenen. Sí, també, el fan servir, el fan servir. Hi ha alguna cosa que diguis, vale, és d'italià, però li dono una mica el toquet d'aquí. Bueno, sempre les mans seran gironines, no? I sempre hi ha cosetes que sí que li dones el toc. També és veritat que quan el projecte és teu estàs a tot arreu. Jo estic molt a fora també, a part de la cuina. Sí que és veritat que estic als matins a la cuina, a les tardes, quan no estic fent podcasts. La veritat que estic a la cuina, però estic molt a fora, també explicant projectes, assessorant. Al final s'agraeix molt, no? Quan algú ve i poder ajudar a agafar plats o dir, va, jo aniria per aquí, per allà, i sí que és veritat que em trobareu molt a fora, però sí que és veritat que el toc gironí sempre hi és, segur. I Pau, una mica de cara a futur, com ho veieu després d'aquests mesos que, com deies, ha anat molt bé? La veritat que s'apropa un futur xulo, jo crec. Crec que l'Osteria anirà a més, o si més no així ho lluitarem. La veritat que com a futur volem que l'Osteria es situï, com dèiem, un restaurant italià conegut no només a Girona, sinó que surti més enllà i que sigui un lloc de referència on apropar la cuina, com dèiem. Estem a 6 hores de la frontera amb cotxes, que no estem tan lluny. I sí que és veritat que la cuina o no ha volgut arribar a la de veritat, o s'ha perdut pel camí, o no l'han volgut fer arribar. I la idea és això, seguir el nostre camí, autenticitat, tradició i producte, i qualitat, res més. Doncs moltes gràcies, Pau, moltes ganes de venir a provar aquesta cuina, que ens l'has venguda molt bé, i això, sempre que vulguis, pots tornar al Cinquè Riu. I aquí tenim més, Martí! Doncs ara canviem Itàlia i el Pont de Ferro per un lloc més cèntric encara de Girona, com és la plaça del Vi, perquè ara ens ho explicarà ell, fa pocs dies, poques setmanes, pocs mesos que han obert un nou restaurant, bar-restaurant de tapes, que es diu La Bodegueta, i avui us portem el seu encarregat, l'Eloïd. Què tal, com estàs? Hola, merci. Bé, molt bé, molt bé. Fa molt poc que he obert, no? Sí, fa un parell de mesets, ara ja. Vull dir, vam obrir per a finals de desembre i la veritat que, ostres, molt bé, la gent està supercontenta, estem rebent un ambient super maco, tant el millor turista de tots com el millor català i el millor gironí i els millors gent que ve de turisme d'Espanya. La veritat que és molt divertit estar per allà amb l'ambient que hi ha. I per la gent que no hi hagi anat mai, no és el meu cas, jo hi he vingut, pots explicar una mica què és la Bodegueta? Sí, així també aprofito una miqueta per explicar d'on va venir la idea. Exacte. Si tu vas una miqueta fora de Girona, en especial fora de Catalunya, hi ha el concepte d'ir de vinos. Vull dir, a Girona sí que pots fer-ho, però no hi ha tant aquest hàbit i no hi ha tant aquesta oferta. Després l'oferta de poder anar de vins a la Bodegueta. Vull dir, tenim vins de tots els tipus, tenim diverses zones d'aquí de Catalunya, també toquem una miqueta de Ribera i Rioja, lògicament, i poder-ho acompanyar amb 4 tapetes, amb una bona terrasseta, amb un interior molt agradable, amb bona música, una miqueta de funk, de trap, vull dir, algo molt senzill, molt còmode de fondo i que estigueu còmodes, vull dir, assentats tant en bancs alts com en cadires, com un petit banquet amb coixins que ja preparat per allà també. El record romantiquet, sí, la foto Insta. Exacte. Això sempre ens agrada. Ara que parles de tapes, podries fer, perquè clar, per la gent que no ho sàpiga, un top 3 de les millors tapes de la Bodegueta? Al top 3 no puc ficar cada un millor que altre, està clar, és a dir que tots els plats són igual de bons, però sí que el pernil, per suposat, al meu punt de vista, la qualitat-preu del pernil que tenim és excel·lent, trobareu un plat de pernil ibèric que per mi equival a qualsevol així de 75% de raça ibèrica per 15 euros al plat, un plat gran,
Després també... T'haig de dir que jo l'he fet, aquesta. I estava increïble o no estava I a increïble? més per la gent, és que no és d'aquest envasat, és que està tallat al moment. Sí, Al moment. Diuen Al que, moment. sí, diuen que el hábito hace el monje o el manco. I de moment tinc tots els dits. Sí, sí, per tant que jo crec que ja soy el monje, el Dalai Lama de cortar jamón ja, després de tots els perills que tallem. Vale, top 1 pernil, top 2. Pernil, pop a la gallega. Pop a la gallega top 2. És excel·lent també, a mi m'agrada moltíssim, a més no és a feira con cachelos, com ensenyen a Galícia, però A Galícia, és molt correcte, molt correcte, a mi m'encanta servir-lo. I l'altre que a mi m'encanta i que menjaria tots els dies és el tàrtar de salmó, la veritat. El tàrtar de salmó fem amb una base d'aguacate, tallat a daus, una mica de salmó banyat amb salsa teriyaki, una mica de ponzu i algun ingredient secret que haureu d'anar vinguent per allà si el trobeu. Home, I acompanyat amb una mica de maionesa de wasabi. La maionesa de wasabi ve al costat i és molt suau. Ho dic per als que s'espanten amb el wasabi, són prudents amb això. També hi ha molts altres plats, vull dir, per mi també els guisats són excel·lents, però si haig de fer un top 3, fico aquests 3, però el rabo de toro, la galta de porc amb mel i mostassa, la galta al vi, la galta de vedella al vi, és que... ets cuiner, tu, o no? Jo menjaria en comptes de respirar, bàsicament. És que No, ens ho estàs pintant d'una manera que Sí, tela, jo sóc el 4x4 de l'empresa. Al Vale, que fa de tot, no? Sí, vaig començar com a cuiner, ara, durant aquest temps, ara està començant un cuiner nou que és increïble. Jo no puc dir que sóc cuiner després d'haver vist aquest home, vale? Però sí, són molts anys a l'hostaleria, són 23 anys a l'hostaleria, a casa vam començar amb un mexicà aquí a Girona i al final he rondat per tot arreu i tant fent els primers mojitos a les carpes de Girona com fent còctels al Secret o en el One, i ara tinc la gran sort d'estar treballant amb aquesta colla a la bodegueta i la veritat que m'encanta el concepte, m'encanta l'aposta. Ostres, és que és fàcil. Vaig a la taula a recomanar els plats i com que tot està tan bo i és tan fàcil, a més el pa que fem, que és un pa cuinat al forn de llenya amb tomàquet, oli, és d'aquell que els dic, voleu una mica de pa d'aquest, no m'emportis més que me'l menjo? És que és tan fàcil recomanar Estic però me'l menjaria igual, no? Vull dir, sí, vull dir, de fet, després d'aquesta entrevista tindreu gana. Sí, de fet, en tinc ara Podries haver portat una mica de pa, tu. Sí, ara. A més estava treballant, hauria d'haver vingut amb el plat de pernil i el pa, ho arribo a saber, me cago en no. I una cosa, o sigui, dius que us va tot superbé i tal, però, ostres, heu obert un local just, què, 2 mesos després de que els germans Roca no obrin un altre, que a més també és una mica de tapes, no, suposo que no és tan igual que el vostre. No els feia una mica la por aquesta? Perquè, clar, passa el vi, tenim dos restaurants, 2 de tapes, ara el vostre... Jo sempre dic el mateix, la competència no és competència. És a dir, a mi m'agrada que hi hagi competència, m'agrada que la gent del costat facin ofertes semblants, vull dir, veniu, mengeu, tu cuida't de que el teu estigui bé i estigui bo. El de costat, si també ho fa bé i ho fa bo, perfecte. Al final, no és que et facin competència, a mi me venen i els puc recomanar també que vagin al costat. La qüestió està en no ser una persona tòxica. Si tu el del costat també l'animes, també l'ajudes amb el que faci falta, encara que feu la mateixa oferta, acabareu fent família i acabareu apoyant entre vosaltres. Jo, per exemple, els hi tinc enveja els de la Can Roca, perquè veus la terrasseta ara que fa fred i tenen les estufetes, aquelles estufes que valen un ull de la cara, vull dir, clar... O el Sol Gastrobar, que també les tenen allà dalt. Sí, però el Sol Gastrobar, aquelles estufes són de l'any de la Picó. Ja no es poden posar que ja no es poden posar, exacte. Els del celler de Can Roca crec que el local el que val pel costat de la reforma del meu local val una estufa d'aquesta. Aquesta és la gran diferència. Però no, nosaltres la veritat que com que la posició és bona i la primera entrada de sol, després davant del pont de pedra, tot això, ara de cares a l'hivern encara fa una miqueta de fresqueta, però s'està guanyant la temperatura, de cares a l'estiu... Això t'anava a dir ara, clar. Perquè ja heu posat una mica de rumbet allà a la terrassa, no? Ostres, clar, aquest dissabte, nen. Parlem d'això ara, clar. Aquest dissabte, a les 12:30 van venir els de Rumbers. Mira, jo no els coneixia de res. Me cago, nena, quin espectacle va fer el tios. Vull dir, els de Diversiones són uns cracs. Aquests tios també. Aquests tios tindrien que estar en escenari com els de Diversiones. No, la veritat que... Perdó. La veritat que... Ostres, va crear un molt bon ambient. Volem anar fent això un cop al mes, més o menys. Volem fer un espectacle així de rumbeo o de música que sigui adaptada al públic que tinguem els dissabtes a les 12:30 per intentar que, ostres, la gent vingui, la gent faci el primer vermut. Sí, tal qual, sí. Tinc un vermut de la Casa Müller. La Casa Müller és la que fa el vi del Vaticà. Ostres! I som els primers en tenir un tirador. També estic dient que sou una mica cobaia si veniu a provar el vermut. Us estem fent servir de cobatilles. Haurem de venir. Però de moment
no hi ha ningú que tingui cap problema. Jo he begut i no tinc cap estàs bé, efecte. et veiem molt bé. No m'ha passat per res. Vindrem amb el papa a ballar una mica de rumba. Ui, ara no sé com està el pobre papa. Va, en veritat no, que està ingressat, no diguem res. És perquè venia a fer rumba i... Sí, exacte. Va ser per això. Bueno, doncs així es preveu que hi haurà més vermutets de rumba, no? Sí, jo insisteixo ara que sobretot l'horari que tenim ara és una mica reduït. Ho obrim de dilluns a divendres, de dimarts a divendres, des de les 5 de la tarda fins a les 12 de la nit, dissabtes des de les 12 del migdia a les 12 de la nit i els divendres des de les 12 a les 6. 5, les 6 més o menys. Si veniu a les 5, un plat de pernil sempre us el podré fer. Igual que entre setmana, tanquem la cuina a les 10 i mitja. Si a les 11 em veniu i em demaneu un plat de pernil, si jo estic, sempre hi serà. Vull dir, al final... Entenc que la gent per l'Àngel la gent s'entén. 100%, sí. Encara que vulguin tan canviat, mira, els meus companys volen marxar abans, doncs que marxin, em quedaré jo. Haurem d'anar a fer unes tapetes, doncs. Aquí sempre estareu benvinguts, tothom sempre serà molt benvingut. El que anava és que amb el bon temps ampliarem l'horari. Farem un horari molt més ampli, començarem més aviat, però ara tenim aquest espai una miqueta, aquest horari més reduït, també per anar veient com van les coses i per anar-nos preparant bé de cares a poder donar el millor servei possible. Per tant, de moment, els dissabtes, perquè has dit de dimarts a divendres, has dit ara. De dimarts a divendres de 5 a les 12. Però els dissabtes... de 12 a 12. Vale, sí, ok, sí. Vale. Dissabte s'amplia a full gas, Dissabte estem preparats per la guerra i per lo que vingui. Tu, ja per acabar, si pots completar la frase, la bodegueta és perfecta per... Para unos vinitos y al final me volví a casa cenado. Eloïd, perfecte, moltes gràcies per estar aquí. A vosaltres. Vindrem a fer el vermut i escoltar una mica de rumba, plats de pernil, Compteu-hi que jo hi vaig, el poble a la gallega, encara que no estiguem a La Galícia. cosa és clara, jo us he vingut a buscar a veure la feina. Vosaltres ara us toca venir-me a veure. Temps de venir a veure, Hem de fer... Exacte. Bueno, ara sí que acabem aquesta secció de què es cou a Girona i, evidentment, no podia ser una altra, com bé ha dit l'Aniol abans, amb el gran patrocini d'Urbinium. Per tant, moltes gràcies, Eloïd, que vagi molt bé. Moltíssimes gràcies. A vosaltres, que vagi bé. Moltes gràcies. L'entrevista. Bueno, perdoneu que riguis, que el convidat estava flipant ara amb la careta d'entrada. Bueno, seguim amb el programa, ve una altra entrevista, com tots ja haureu vist. Jo crec que no fa falta ni presentacions, vull dir, avui tenim aquí el cantant de l'orquestra Diversiones. Albert, què tal, com estàs? Bueno, poder vestit així sí que Ja, necessito és presentació poco, perquè passo bastant desapercebut sense la cinta i els pantalons curts. Se m'ha fet raro veure't així avui, Sí. Ja els haurem d'anar retirant els pantalons perquè ja tenim una edat i ja no sé si encara les pallaringues ja comencen a penjar per tot arreu. Però bueno, de moment encara aguantem. Després de 20 anys portes els mateixos o ha anat canviant? Bueno, els hem anat canviant més que tot un tema higiènic, no? Però sí, de moment seguim amb la mateixa indumentària aquesta vuitantera de la Jane Fonda i aquestes coses. Bueno, avui no explicarem què és l'Orquestra Diversiones perquè suposo que tothom de Girona ho ha vist i ho ha patit, com has dit tu abans, milers de vegades. Avui et portem aquí perquè aquest any feu 20 anys i, hòstia, primer de tot volia saber, per qui no ho sàpiga, ha muntat un festival aquí de la hòstia, però primer volia saber, abans de que expliquis això, per què Girona? Doncs d'entrada ens feia com molta il·lusió. Nosaltres abans els grans concerts que es feien a Girona era com a Fontejau, no? I els grans grups que feien gires espanyoles i tal era com, jo què sé, l'últim a la fila pues, a Fontejau, no? O en el seu moment Sopa de Cabra o qui fos. I ens molava que com a grup de versions poder fer un Fontejau, no? La diversió és a Fontejau. I era una bona excusa als 20 anys i vam tenir la idea, vam buscar socis per poder-ho fer, promotors, i vam mirar Fontejau. El que passa que Fontejau, amb el bàsquet tant masculí com femení, doncs està molt ocupat, són categories molt professionals i ara mateix doncs, es fan pocs concerts, com a gironins i gironines ja ho veieu que hi ha pocs concerts, no? Sí. Allà llavors el següent espai era el Palau de Fires, que també és un espai molt gran. També perquè ens vam flipar, ara comencem a estar una mica més tranquils, perquè l'altra sala mítica en la que treballem i hem fet moltes coses és la Mirona, però a Mirones cada any, no cada Nadal. Tindríem que haver fet 3 Mirones, sona una mica pedant, però la idea és fer 3 Mirones, que són unes 1.500 per 3, doncs això.
i estem allò buscant a veure si podem posar 4.000, 5.000 persones. Anem bé, anem cap a 3.000 entrades ja. I bueno, per això va ser a Girona. I a partir d'aquí, per no fer només un concert, buscàvem diversions bé de la festa major, bé de la cultura popular, de la trobada col·lectiva de gent, no com a concert, doncs diversions és el que és, però si no ho fas amb els teus amics potser no té sentit, no? Llavors buscàvem allò, fer una macrofesta, i se'ns en va començar a anar a la pinça, a fer aquesta zona fan zone que farem, com allò el que va veure el futbol o el bàsquet i es queda unes hores abans. Ho he agafat de Fontejau, això, Sí, bueno, de les finals de la Copa del Rei, aquestes coses, i van fer la proposta aquí a l'Ajuntament. Nosaltres, tan innocents, no ho sabíem, que coincideix amb temps de flors, imagina't el pollo que hi ha a Girona. Ostres! I nosaltres ho volíem fer, la nostra idea era fer com un recorregut pel barri vell, en el que començar en una plaça, rotllo primera hora de la tarda, gent que ve de fora que es quedés a dinar per Girona, comencés la gent més jove, que tu, tota la tarda de cachondeo, i després arribar al concert perquè a les 12 el festival s'acaba. I, bueno, el barri vell, això, ens van dir, esteu bojos, i això, hòstia, doncs deixem-ho estar. I l'Ajuntament, busquem altres espais de Girona perquè també a vegades tot es concentra en la Rambla, el centre de Girona, sí. I bueno, se'ns va oferir la possibilitat de fer-ho aquí al Mercat del Lleó, a la plaça Salvador Espriu, i travessar carretera Barcelona a plaça Marquès de Camps i anar cap a Firal. I i ara, bueno, estem contents perquè aquesta setmana hem intentat també involucrar molta gent de la Festa Major, i bueno, doncs, també entitats i associacions gironines o de Salt, no? Més o menys el mateix. Bueno, que no s'enfadin els de Salt. No volem. També hi seran aquest dia. Però vull dir que a part de una xaranga hem aconseguit que vindran diables, que vindran marrecs de sal, que vendran geganters i capgrossos, i que en aquesta rua els protagonistes no som diversions, perquè no té cap sentit que estem nosaltres passant per allà perquè diran, bueno, què fan aquests pallassos, no? Sinó que sí, tota la gent aquesta que segueix a diversions i en aquestes mogudes que muntem, mig disfressada, tonejada, el que vulgui, però després tot aquest seguit de cultura popular de festa major que faran una rua pel mig de Girona, doncs on això, faran una foto en què hi haurà gegants, hi haurà pilars, hi haurà diables, i això estarà guapíssim. I després la festa pròpia a dintre del Palau Firal, que bueno, hi haurà un concert especial nostre, amb col·laboracions al món de la festa major. No hem volgut tirar d'allò de vegades aquestes col·laboracions que es fan i que els artistes no suporten entre ells però col·laboren. Sí, exacte. I per quedar bé fan allò, les col·laboracions, i després dius, hosti, si no es parlen, vas a un festival i es veus i no es parlen, i dius, hosti, si vau col·laborar junts, tindreu que tenir bon rotllo, no? I Albert, abans d'arribar aquí a aquest concert, o sigui, saps una mica els timings, més que ara per la gent que ens està veient i escoltant, tu, mira, començarà aquesta hora aquí, farà tot això fins a arribar a l'hora del concert. Porto maquinant amb aquesta història fa uns dies o setmanes. És la primera entrevista que fem, que començarem a parlar-ho. Suposo que d'aquí uns dies ja estaré fins aquí dalt d'explicar el mateix, però ara em fa com il·lusió perquè és la primera... Estem contents que sigui aquí a Girona Secreta, encara queden mesos. Però la idea és això, a partir de les 4 hi ha un concert d'un grup que es diu Mami Pipa, que són una parella de xalats de la Garrotxa que fan així com en Miquel del Roig, però amb dos, i que després d'aquí agafarem la rua cap a les 6, sortirem de 6 a 7 aquesta rua per mig de Girona, a veure si no ens foten a la presó, doncs fins al Palau de Fires, on hi haurà food trucks, on hi ha fotocall, on hi haurà una mica de musiquilla també allà dintre, ja hi haurà en Miquel del Roig que començarà a escalfar a partir de 7:15, farà una mica de concert, i després la Dolça, que és una DJ d'aquí de Girona, que som molt col·legues, també posarà una mica de música dels 80, i cap a 9:45, doncs, a Diversiones farem un vol una mica més llarg de lo normal, en la que això ho farem amb la Black Music Big Band, també col·laborarem, tindrem en un moment donat cap a 12, una secció d'events de 12 persones, inclús després amb coristes i tot. Està guai, però coristes hi ha la meva filla. Hòstia, molt bé. Això fa molta il·lusió. Primer cop? Sí, així sí, amb altres coses sí que a vegades ha pujat. Li has preguntat si està nerviosa?
No, gens. No? A més, li fa... És com intenta evitar-ho a tope Vale. al meu pare. Festival ja vinc, no, però... No, diversió és com... Ve a gaudir-ho, però li agrada poc que també... Que digui que, bueno, ja està bé així que ella faci la seva. També toca la guitarra, està composant cançons. Guai. I res, hi haurà com una gran big band que ens acompanyarà una part del bolo i llavors doncs, vindran gent referent de la música de la festa major, des de Salvador Escrivà de la Salseta del Poble Sec, que és un referent per nosaltres, en Berni d'Hotel Cochambre, en Xavi de Pelucas, que ara ha deixat ja no hi és, sí. Pelucas, però vindrà a fer aquesta col·laboració, la Núria Thunder, que és una cantant d'aquí de Girona brutal, i també en Pau Marquès, que és, nosaltres som molt joves, però d'un papa i que també havia tingut un grup de versions amb Gerard Quintana i companyia que es deien els Frigis i els Tunkiki, i una mica és... Bueno, des dels grups de versions que nosaltres hem viscut com a consumidors de festa major, Salseta, tots reunits aquí, Cochambre, i que els posarem amb nosaltres aquella nit i bueno, una mica el protagonista, com sempre, és la nostra gent, és la gent, el públic, vull dir, diversioners a dalt de l'escenari no fan res més que com els DJs no punxar temazo rere temazo, i sí aquest vincle de proximitat amb la gent que quan ens ve a veure doncs es mig transforma en felicitat, amb alegria, amb desconnexió, amb una catarsis de festa col·lectiva, que és el que provoquem amb aquestes mogudes que muntem, bàsicament. Tu i Albert, teniu... Xapa, No, bueno, és la primera entrevista, és normal, està bé. Tu, però, Albert, teniu sostre o què? On està el límit de diversió? Perquè, clar, dius, estem relaxats? Això és estar relaxat? Jo sàpiga no, No, sí que aquesta pregunta fa 10 anys o així, sí que ens la fèiem, no? Hòstia, perquè pensàvem clar, nosaltres en aquella època teníem 35 o així, i et fixaves amb els universitaris, no? I deies, bueno, clar, aquesta gent ja s'han fet grans. I la realitat és que penses, hòstia, és que no t'has de fixar amb els que en tenen 20 o els que en tenen 18. T'has de fixar amb... Jo en tinc 50. M'aporto menys amb els que en tenen 60 i amb els que en tenen 40. Llavors hi ha una sèrie de gent que se sent jove, que té ganes de sortir i que després de la Maravella, Montgrins, Salvatana, aquestes orquestes típiques, mítiques de tota la vida, aquesta gent vol sortir, vol sentir-se jove i en un espai on se sent guai és amb diversions, perquè se senten on sentim que no estem jutjats com si jo me'n vaig a veure a Poder Figar Flaues, que dirà que estic fa aquest senyor aquí, o una sèrie de pares, i en canvi poder també amb la Salvatana, poder en el teu poble sí que el vas a veure la Salvatana, però no t'aniràs a fer 20 quilòmetres per anar a sopar i veure la Salvatana, perquè hi ha tota una sèrie de gent allà ballant tan tranquil·la o no sé què, i dius, hòstia, jo vull fotre 2 cubates i esparracar i recordar fa uns anys enrere. No, si realment el que heu aconseguit és fer una reunió amb gent de totes les edats. De fet, suposo que és la clau del vostre èxit. No hi veig sostre perquè veig que darrere d'aquestes grans orquestes venim els grups o venim aquests grups de versions que aglutinem aquesta gent, però després això, el que deia, no? La meva filla, que tenen 16 o 17 anys, a la festa major que sí, si te troben a diversions, doncs en un moment es posaran per allà mig a ballar. I també hi ha gent que ens apeteix, deixa de venir, al cap de 10 anys tornen a venir, al cap de 5 anys, hi ha gent que ve, té mainada, després torna a venir, gent que es divorcia i troba el seu lloc. Sí, tenim aquesta gran sort de que molta gent es pot sentir gust en un concert nostre. I això fa que, doncs això, que la franja d'edat o el públic és molt ampli, perquè altres bandes, doncs això, tenen una quota de mercat més petita. Més reduïda. I una cosa, ara, o sigui, 20 anys dona per molt. Tu recordes algun concert que diguis mític? Perquè clar, n'heu fet de multitudinaris i ara en fareu un de 4.000 persones o més, no? Sí. Però hi ha algun que diguis, hòstia, aquest me'n recordo, perquè al final no heu fet un Canet Rock o això, perquè entenc que aquí hi ha cosa darrere que és més complicat, però algun que diguis, hòstia, aquest el recordo, poder no per gent, sinó perquè diguis, hòstia, va ser especial per X motius. Te'n recordes d'algun? Bueno, els més especials són la moguda aquella que fem a la platja, la d'Iber Beach, perquè és una moguda on posem moltíssima gent, on la gent els diem veniu de color rosa i venen de color rosa, els diem de color taronja, venen de color taronja,
que ens ho hem parit nosaltres, que no hi ha darrere cap marca de cervesa, no hi ha cap emissora, no hi ha cap diari, no hi ha diners públics, o sigui, del boca a boca hem anat muntant aquesta moguda que, bueno, amb vistes de dron i calculant metres deien, doncs, els últims anys, unes 20.000 persones, no? Clar, això és molt heavy. I dius, hosti, això ens ho hem fet nosaltres de picar molta pedra i de picar i de creure molt en nosaltres mateixos i de ser molt pesats i estar molt a les xarxes i ser molt presents. Aquests concerts són molt mítics. Després hi ha hagut alguns concerts claus, com per exemple l'ascens del primer cop del Girona que toquem a Devesa, que allà, hòstia, allà fotem un coneixement gran de públic. També quan incorporem la secció d'events i fem un concert aquí a l'auditori, també li donem un plus de qualitat que abans era un grup més punky, més, bueno, bastant patètic. Ara, dintre de tot, s'aguanta una mica més. Però com a concerts especials els de la Diver Beach. I també el Festival d'Iberland, o sigui, tenim el nostre propi festival. Ens hem creat, com que veiem que nosaltres no hi cabem en segons quin tipus de festivals, i en alguns ens hi volen, i diguem que no perquè no ens hi sentim. O sigui, quan hi hem anat, o sigui, Cabra Rock o l'Empordà Music a la Bisbal, volen que cada any hi anem i, hòstia, hem anat, però no ens sentim que és el nostre espai, tot i que són escenaris superxulos i tal, però bueno, això vam dir, hòstia, doncs intentem buscar un festival de versió de música aquesta dels 80-90 i tenim el nostre propi festival, que això després passes un cap de setmana amb jo què sé, 1.500, 1.800 seguidors teus allà, amb ells, amb un galós, amb tal, i la gent t'abraça, t'estima i d'allò, doncs joder, doncs ole. Et deia en Martí d'aquests concerts mítics i jo em preguntava, els primers, quin record en tens? Hòstia, els primers eren uns concerts molt guarros. Clar, nosaltres venim de grups de música pròpia i tenim un grup que es deia Festa Fotre, aquella època del rock català, havien ser taloners de Sopa de Cabra, dels Pets, i bueno, teníem els nostres discos, els nostres seguidors, però bueno, vam quedar allà que no vam acabar de fer el salt i vam decidir doncs, a plegar i nosaltres estàvem dintre el teixit associatiu de Calonja, de que fèiem les festes majors i no teníem diners per portar el grup de versions i van dir, doncs ja muntem nosaltres un grup de versió així de batalla i clar, pensàvem, bueno, això serà per una mica també el que ha passat amb Peluques i tal, no? Que muntes un grup de cachondeo per una nit i després, hòstia, doncs va començant, clar, la nostra intenció al principi era totalment descuidada, anàvem a tocar pel sopar i pels cubates i això després, clar, doncs, jo què sé, anem a passar-nos-ho bé i a riure i a esparragar-ho tot. Jo he creat una empresa, per dir-ho així. Sí. I a poc sí que després, hòstia, això ja és una mica més sèrio, ja comencen a contractar els ajuntaments, doncs després han desbaixar el ritme tots una mica i després sí, arran de posar una secció de pitos, hòstia, doncs la cosa funciona, després hòstia, doncs podem de baixar, també et fas gran, i també dius, hòstia, doncs ara poder, doncs, li han de donar una mica de volta i ja fa uns anys doncs, que el grup bueno, ja camina una mica més. Ara, per exemple, no, busquem imatges i concerts de fa uns anys, a veure, i així ho posem, i ho vam estar mirant, hòstia, això no ho podem posar, no pot sortir enlloc perquè era dramàtic, però bueno, era aquest punt gamberro que també al principi va encaixar molt amb la gent, aquest punt d'aquests van més borratxos que jo, com pot ser, no? I ara això ja no és així. Bueno, Albert, espero que siguin molts més anys. De moment ens quedem amb el 20è aniversari, però, ostres, per tota la gent que ens està mirant i ens està escoltant, has dit que ja porteu quantes entrades venudes? Ara el ritme és d'aquí poc ja arribar a les 3.000, però estem a 2.000, avui ho hem mirat, no sé, 2.810 o així, però vull dir... Ja que en queden, hauríem de fer un sorteig per tota la gent. Jo crec que com que és un espai prou gran i ampli, i com que us he portat també, que m'heu donat una cervesa, però que tota la xerrera no he pogut veure... Te la veus ara quan acabis, tranquil. Sí, tranquil·lament. Això, doncs, un parell d'entrades dobles perquè us pugueu sortejar i perquè, jo què sé, si aquestes entrades també, jo que sé, després volen venir per allà dalt, que està una mica en el lloc VIP. Hòstia, aquí hem d'estar nosaltres també, eh? També, sí, està convidats. Doncs sí. Ja què fem, sortegem 2 entrades dobles? Sí, ja podeu comptar-hi. Sí, vale, doncs tota la gent que estigui atenta a l'Instagram de Girona Secreta, perquè com ha dit l'Albert, el canal de Diversiones, per aquesta festa dels 20 anys sortegem 2 entrades dobles, vale? A l'Instagram de Girona Secreta, estigueu atents els pròxims dies. Hòstia, Albert, merci per ser el primer podcast, el primer programa del 5è Riu que has vingut aquí a explicar aquest gran festival. Sí, espereu que no m'ha acabat l'entrevista, eh? No.
Tenim un petit test que necessitarem que responguis l'oblidaven. molt ràpid. Són preguntes que Fa no una van a mica de por. matar. Ara. Són Ara molt posem a fàcils, prova. és per conèixer-te una mica més, val? Necessitarem que... Jo les faré ràpid, que tu també les responguis ràpid, si pot ser, vale? Ja et dic que són molt fàcils. La primera, una cala de la Costa Brava. Una cala de la Costa Brava. A Roques Planes. Fantàstic. Una cançó que no et cansis mai de cantar. Hòstia. Una cançó que no... Per què me pregunto jo a mi mateix? Ja. Ja he entès la resposta. És per guanyar temps, això. Exacte, Que cantes moltes, eh? Sí. Ets aquí per triar... Ostres, no sé... Mi gran noche, Rafael? Va, Mi gran noche, per Va, exemple. vale, no, Mi gran- no seria poder alguna dels pets. Fantàstic. El teu plat preferit? Un bon arròs. Un bon arròs. I un restaurant de la Costa Brava per quedar bé? Uah, la locanda de la Francesco, la locanda de la Flor, bueno, del meu amic Francesco a Sant Feliu, al final del passeig, la locanda està increïble. Fantàstic, hi haurem d'anar. Estació preferida de l'any? A la primavera, Platja o muntanya? a platja. Girona de futbol o Girona de bàsquet? Ui. Girona de futbol, perquè el bàsquet no el domino gaire. Però Suport, a Girona i, si he de triar entre el bàsquet, les noies del Girona. Jo també. Dia o nit per sortir? Jo ara ja de dia, ja tot. I per acabar, la primera paraula que et ve al cap quan penses en Girona? Girona m'enamora. Oh, que maco! De la cançó. Doncs així ens acomiadem. Ara sí, Albert, moltes gràcies per haver-nos acompanyat avui. Saps que ets més que convidat quan vulguis tornar. I no sé si ho hem dit, però el dia concret que es farà tota aquesta mandanga és el dia 10 de maig al Palau Firal. O sigui Molt bé. que ens hi haurem de veure. Tothom convidada, moltes gràcies, que vagi molt bé el programa. Veig molts somriures, moltes cares felices. Això és veure gent somrient, Les jove. provoques tu, Albert. Gent jove, Has estat és tu, molt sí. guai, i jo que treballo, ara fotut una xava aquí supergratuïta, jo que treballo amb joves allà al meu poble i tal, veure gent jove com vosaltres amb inquietud, amb ganes de fer coses i amb ganes de fer projectes, de saltar-vos a totes les regles, a totes les normatives i tots els mitjans que ja hi ha i que tingueu ganes d'emprendre projectes així, és de valents i de valentes, per tant, que no ho deixeu de fer-ho i ole. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Albert. Seguirem convidant. Molt bé. Que vagi bé. Bueno, seguim amb el programa perquè ara sí venen uns plans per aquest mes de març per fer el Gironès. Doncs benvinguts a Més enllà de Girona, una secció que compta amb el patrocini de Turisme Gironès. En aquesta secció trobarem alguns plans per sortir de casa, però tampoc anar massa lluny, però fer experiències de qualitat, activitats que ens agradin. Encara estem a hivern i potser sí que és veritat que a primera vista dona una mica més de pal sortir, però al mes de març ja podem fer coses. Oh, i tant. Sí. És per això que els caps de setmana, al matí del cap de setmana, ens proposen des de Turisme Gironès anar a redescobrir aquests pobles que ens envolten i que són tan meravellosos. És per això que ens presenten unes visites guiades que es diuen Redescobreix el Gironès. Són visites que són gratuïtes Important. i que són amb guies, és a dir, Hola. gent que coneix el poble i que ens explicarà una mica de la història, coses que possiblement no coneguem i que ens ajudaran a entendre també una mica més la nostra comarca. Vale, som-hi. Això és els dissabtes al matí. Dissabte del matí. Exacte. Ens ho apuntem. I seran el 8 de març a Bordils, el 15 de març a Sant Martí Vell, el 22 a Flaçà i el 29 a Llagostera. A veure, anar un dissabte al matí amb un guia gratuït, Home. si fa bon dia, ojo, anar a algun poble d'aquests a visitar i fer el vermutet per allà, eh? És que són pobles molt macos. Sí. Molt xulos. Sí. Sí. Doncs, si voleu anar, heu de reservar-ho 7 dies abans comencen les reserves, o sigui que si per exemple aneu el 8 de març a Bordils i acabeu de fer l'excursió, ja ben acabat podeu reservar pel cap de setmana següent. Heu d'anar ràpid perquè, clar, les places són limitades, Exacte. el guia pot explicar un cert número de persones i això, i s'acaben ràpid. Sobretot 7 dies abans, eh? Que la 7 gent... dies abans, exacte. Si dieu, escolta, jo prefereixo anar al meu aire, vaig al meu ritme, sense el guia, tal, també tenim altres activitats. Podem fer el repte dels cims del Gironès.
que ens proposen en total 10 cims i diuen que la idea és pujar-ne 5, entre els quals hi ha doncs, els mítics Sant Miquel, els Àngels, Sant Grau, el Rocacorba, i això, mínim diuen d'assolir-ne a 5. Vosaltres heu pujat algun d'aquests? Jo sí, jo tots, la veritat. Tots? Sí. Déu-n'hi-do. Jo, Sant Miquel, els Àngels i Sant Grau. Rocacorba Rocacorba em queda. no? Bueno, És durilla aquesta bastant. Rocacorba, Sí? Sí, Clar, però per això no l'he feta. Pots aprofitar-ho. Aprofitaré, doncs. Sou d'orientar-vos bé per la muntanya? Fatal. Us costa? Fatal, també. Fatal? Jo vaig seguint les pedretes. Per això, també, Turisme Gironès ja hi ha pensat, per aquests que sí? ens orientem malament, jo m'incloc també. A la pàgina web podeu trobar les rutes al Wikiloc, i així doncs no perdre'us, fantàstic. perquè clar, És no bona perdre's idea. per la muntanya és tot un detall. Llavors, Sí, estaria bé, no? clar, llavors el repte, per demostrar que heu pujat en aquests cims, perquè clar, jo puc dir, sí, he pujat a tots, però no, heu de fer-vos una foto quan arribeu a dalt i pujar-la a Instagram. Si compliu el repte, teniu un premi assegurat. Les instruccions exactament les teniu doncs, a Turisme Gironès. I que la gent no pengi una foto de fa 10 anys. Exacte, No clar. fotem, Clar, Hi ha clar. molt de llest aquí que està al sofà i diu, no, jo abans caminava i ara ja no. Sí, No val sí. això, eh? No. No. Ha de ser penjar actual. fotos d'ara. Que ja té el Exacte. cabell blanc i a la foto surt de... No. Sí, exacte. O Clar, jo quan no. tenia cabell, Cabell. ja tornar-hi, clar. No, no. Tu fotem. ens estàs No enganyant, cola, no Martí? Jo no el puc enganyar, ja t'ho dic. Et poses una perru. I ja està. I per aquella gent que no és tant de caminar i d'això, tenim encara una última recomanació, que A aquesta veure. és dissabtes i diumenges, que és el Museu de la Terrissa de Quart. Vale. Ja tindreu les portes obertes i podreu descobrir doncs, el dia a dia dels rajolers i a més caminar doncs, per als espais mítics on te feien les seves tasques i tot això. A més, si dieu anem un grupet i amb antelació, doncs hi podeu fer tallers de fang. Això t'anava a dir, està molt de moda això ara. N'heu eh? fet? Sí? No. Un cop? No. No, però ara està molt de moda això de... Hi ha La moltes ceràmica hi ha moltes- també. sí. Amb la Sí. copeta de vi... Oh, això està molt L'únic bé, al eh? museu no crec que... Jo tampoc n'he fet. Lo típic a l'escola, sí. Però clar, jo era... Sí, allà no hi tenies copeta Clar, de vi. clar, no? No, i sortia tot. Doncs quantes coses, nois. Jo no tinc caps de setmana per fer-ho tot, però intentaré buscar un raconet per almenys fer alguna d'aquestes coses que ens has proposat. Ben fet. Simplement recordar-vos que tots aquests plans i més els trobareu a turismegironès.cat. I vinga, va, anem ja cap al carrer perquè em sembla que en Martí té alguna cosa per explicar-nos, no? Sí, perquè al final, o sigui, Girona és una gran ciutat i ve molta gent a Girona i amb l'equip vam pensar, hòstia, ens hem d'inventar una secció on podem entrevistar tota la gent aquesta que ve a Girona i veure també una mica què saben de Girona. Exacte. Oh, Vale? Per tant, bona. ens vam inventar una secció que es diu De visita a Girona i en aquest cas vam entrevistar una cuinera que es diu Maria Nicolau. Ostres! Vale? Que us entrem vídeo per veure, a veure què ens explica. La i a volem veure ja. Exacte, i a veure si coneix Sí, sí. Girona o, A veure, no, o no a tant. veure. Som-hi, vídeo. Vale, anem a veure i a descobrir quin és el teu plat, ingredient o beguda típica de Girona que t'agrada més. Va. Vale? Comencem. Anxoves de l'escala o patates d'olot? Hòstia, anxoves de l'escala. Anxoves de l'escala o botifarra dolça? Anxoves de l'escala. Anxoves de l'escala o oli d'Empordà? Merda, ai. Uf. És que m'agraden molt les anxoves. Anxoves. Però sense oli, ojo, eh? Ja, és que clar, és que m'estàs dient... La barreja... Has d'escollir una. Anxoves. Anxoves? Perfecte. Anxoves de l'escala o pomes de Girona? Hòstia, m'estàs fent molt mal. Una poma al forn... Ja, però em molen... Soc més de salat que de dolç. Ja ho veig, Anxoves, anxoves, sí. Anxoves. Vale, doncs si ets més de salat que dolç, anxoves de l'escala o xuxo de Girona? Anxoves. Anxoves. Però jo crec que en Roca, en Jordi Roca, podria fer un algo amb xutxo i amb anxoves. Des Ostres, d'aquí, bona barreja. Li farem arribar. fem-li arribar. Seguim amb anxoves de l'escala, doncs. Vale, anxoves de l'escala o vi de l'Empordà? Vi de l'Empordà. Vi de l'Empordà? Sí, Vale, i per combinar el vi de l'Empordà o gambes de Palamós? gambes. Home, Ojo, gambes de Palamós o l'arròs de pals? l'arròs de pals. Perquè hi puc posar gambes i anxoves i el vi. Jo... Sí, clar. I fas la combinació perfecta. Arròs de pals, arròs de pals. I per últim, arròs de pals o els fesols? Fesols. Fesols? Sí, perquè amb l'aigua de cocció dels fesols em puc fer un arròs. Ves que ja ho barreges tot, perfecte, no? Ja que estem parlant de menjar, et vull fer una pregunta ja en format més entrevista. Últimament, o sigui, ja la joventut s'està perdent una mica l'àmbit aquest culinari de lo que és el xup-xup que hi havia abans.
Quin creus que és el problema i com creus que podem recuperar un altre cop la cuina d'abans, la cuina de l'àvia que es deia? No passa res, no patiu, els xavals de 20 anys no han de salvar la cuina. A veure, si s'hi volen posar, fabulós, però la Thermomix no la tenen els xavals de 20 anys, la tenen les senyores de 50. Llavors, els xavals de 20 anys, quan en tinguin 40 i pot ser que tinguin família pròpia, de la configuració que sigui, un marit, una dona, 3 marits, una dona i un marit, cap dona, un fill, 10 fills, el que sigui, en el moment en què la cullera que et portes a la boca ja no va només a la teva boca, sinó que tu ets responsable de posar-li a la boca d'un altre, apareix una mena de sensació de responsabilitat que coincideix en el temps quan comences a veure que els teus pares ja comencen a fer-se grans. I llavors jo crec que aquí apareix la sensació de dir, calla, tibem del fil de la cuina. De la cuina. Per fer-lo passar del passat cap al futur. I la cuina crec que s'invoca una mica en aquesta altra edat, que és una mica, potser, i aquí m'aventuro i teoritzo, l'edat a la qual s'haguessin posat les nostres mares o les senyores d'abans si als 20 anys haguessin pogut decidir lliurement a la universitat, centrar-se en una carrera, ascendir professionalment o marxar a l'estranger sense el permís dels seus marits. Per tant, alerta amb dir que els joves no cuinen. Els joves han d'estar pensant en anar de festa, en follar, en anar a la universitat, en ascendir i que els facin sòcies del bufet, com a les pel·lis americanes, i apretar fort. I després, quan la cosa s'aposenti una micona, és moment de parar taula. I ara que dius això, per tots aquells joves que surten de festa, si tu els haguessis de dir... No beveu i no us drogueu. No, a banda d'això, sobretot, algun plat d'aquells de quan tens la ressaca, que es cuinin així ràpid, però que diguis, ostres, va, un plat fàcil de cuinar que va bé perfecte per la ressaca. No sé si t'ha passat a tu. Clar, i a veure... És un compromís ara, A mi quan em venia la bajona tirava dels donetes de la benzinera. No, però jo el dia després, l'endemà... Mira, l'amanida de tomàquet, el tomàquet té una pila d'antioxidants, una pila és refrescant, una pila de vitamina C que equilibra una mica els minerals 100%. Que has perdut suant en el 759, saps? Llavors, jo et diria que l'endemà quan et lleves, un got de gazpacho o una amanida de ceba d'aquella amb vinagre i amb olivetes, arbequina... Amb l'oli de Girona. Amb l'oli de Girona, una ceba tendra d'aquesta de Figueres. Tal qual. Amb tomàquet i sucar i pan, aquell suquet, aquella aigüeta que es genera al fons del plat de l'amanida, allò és ben parit i et cura tot. Tu, Maria, eres molt de sortir? He de dir que no. No? Sí, vull dir, he de dir que no perquè ara soc celebrity, però home, sí, havíem passat un parell d'estius o 3 o algun mes de... Però com tothom, no? Això fa vida. I quan sorties, què t'agradava ballar? Jo avui soc més petarda que totes les coses. Els Venga Boys a mi em tornen boja. Però si ara per tot Girona Secret haguessis de fer un ball així ràpid, què els diria? Perquè ara hi ha el reggaeton aquest... No, Tito, posa'm els dos rombos. Tu no saps el que ha sigut la Maria Nicolau amb 20 anys. No està preparada Catalunya per saber-ho. Havíem fet molt mal. Ara ja, ara ja són altra època, no? La pera bullida, una mica de plàtan xafat, l'escudelleta, pel que hem quedat. Bueno, però ja ho fas bé. Jo crec que m'ho passo de conya igual, Ja per acabar, Maria, anem a fer el test de Girona Secreta. A veure si el passes i ja estàs preparada, vale? No el passaré, no el passaré. Són preguntes típiques d'aquí a Girona. Ja, però Catalunya em té sobrevalorada. No, home, no. Vale, a veure, la primera, Catedral de Girona. Quantes escales té la catedral? Hòstia, moltes. Hauria de tornar a veure Joc de Trons ara i comptar-les. Ja t'ha saltat una pregunta. Moltes, en té moltes, no ho sé. Un interval, més o menys. 100. Una mica menys. 80. 90. Encara no ho he fet tan malament. Va, la segona pregunta era quina famosa sèrie internacional s'ha rodat a Girona? Ja s'ha dit. Joc de Trons, cap problema. Vale, ojo aquesta, Ai. Quants rius passen per Girona? Hòstia, tenim l'Onyar. Un. Que m'ho preguntis vol dir que no és l'únic. Per tant, diríem 2, però segurament que hi ha una altra riereta que frega i diré 3. 4. Merda. Bueno, però el raonament... Sí, me'l saps dir? No, dic l'Onyar i la resta... El Ter, el Güell i el Gallicans. Hòstia, doncs hem d'anar un dia a fer una ruta... Una ruta, quan vulguis. Quan trobem agenda. Allò que deia la meva mare, cada dia s'aprèn alguna nou. Avui ja està, ja has après alguna nou. Bueno, i el que em queda. Exacte. El que em queda. Vale, aquesta pregunta ja ha sortit abans. Quin creus que és el postre farcit de crema típic de Girona? Clar, és que a veure, xutxo. Avui que has vingut aquí, l'has vingut a provar?
No, he menjat uns espaguetis amb bolognesa a casa i vinc estufada i farcida que ja no m'hi cap res més, perquè això gastes molta energia quan fas una xerrada d'aquestes i bueno, m'hi entrego i llavors perdo. Si no mengés fort, perdria quilo i mig cada dia. Ja no tenies temps pels postres, no? Seria translúcida, no sortiria el vídeo. Següent. Quin insecte relaciona amb el Sant Narcís de Girona? Més complicada aquesta, Hòstia, ara jo hauria de tirar una mica de cultura cristiana i jo, Sant Narcís, no sé amb quin insecte es relaciona, mosquits, potser, perquè hi ha el riu a prop. La mosca. La mosca, bueno, ostres, em sap greu que li devia passar, pobre home. Ja te l'explicarem la història. Vale. Va, següent. Com es diu el servei de bicicletes que hi ha aquí a Girona? Que, de fet, tenim aquí al costat. Això, No el veuràs d'aquí ara. No ho sé. Té a veure amb la paraula bicicletes. Clar, bicicletes, si a Barcelona és bici, aquí deu ser cicloturi. Té a veure amb cleta. Vale. Girocleta? Molt bé, perfecte, Maria. Següent. A què li has de fer un petó? El cul de la lleona. Oh, Maria, ja ho has fet, entenc, no? Bueno, s'ha de fer. S'ha de fer. Això vol dir que no ho has fet? No, vull dir que això és una cosa que s'ha fet, perquè a més s'ha de fer, és peremptòria, o sigui, no... Una altra cosa, parlant de la catedral abans. Quina figura hi ha dalt de tot a la catedral? No ho sé. Molt malament, Maria, no ho sé. No? No ho sé. Te la dic, un àngel. Ben gran a dalt de tot. Val, d'acord. Vale? I última pregunta, bueno, que no és pregunta, per acabar, si vols agafar el micro i mirar a càmera i enviar un missatge a tots aquests gironins que mirin aquest magnífic podcast de Girona Secreta. Home, és que heu de mirar aquest magnífic podcast de Girona Secreta perquè diem tot de coses, totes divertides, i bueno, a mi en concret el xutxo m'empalaga, però hi ha d'haver de tot en aquest món i en aquesta vida. En canvi, hi ha altres coses que m'agraden molt, algunes d'elles mai dites fins a aquest instant, que descobrireu si veieu el podcast. I cuineu molt. Cuineu molt i no us drogueu. Hòstia, o sigui... L'últim consell no me l'esperava. No, aquest m'ha sorprès a mi. Aquesta última frase defineix... bueno, de veritat que sembla una gran persona, en sèrio. I, hòstia, una noia molt fiestera, eh? Vull dir, sí. Però bueno, aprovem, haurem de fer una festa amb ella. I tant, que l'aprovem. sí. Sabia... Bueno, ha fet un petó al cul de la Lleona. Per mi ja és gironina, eh? Alguna se l'ha saltat, però bueno. Però bé, s'aprova. aquesta convalida. Doncs ja anem a quasi acabant el programa. Ara toca la pregunta del mes. Doncs en aquesta secció, vosaltres, tant des del carrer com des de casa, participareu una mica en el programa. Us hem fet una pregunta per Instagram i a partir de les respostes que hem rebut sortejarem un premi. Sortejarem un lot de cerveses com el que en Martí ara us ensenya. Sí, o sigui, a veure, Oriol, és com tal com hem començat el programa gairebé l'acabem. Ja està buida, no? Crec. Mira, la veritat és que sí. Mira, us haig de dir que està molt bona. És del Secreto Brewing. En concret, en tenim dos aquí. Tu, Judit... Mira, te la passo per aquí. Sí. Bueno, sí, mira, tens l'altra. Tenim... bueno, a més és que és el Secreto Brewing, Girona Secreta... Aquí un joc de paraules, tot pensat. Està tot relacionat. Jo la que he begut i la que he obert és la Secreta. És una cervesa rosa, equilibrada, fresca, mil coses més, però realment, fins que no la proveu, no ho sabreu. Jo ja està buida, ja l'he provat. I, a part d'això, tenim a la Diosa. Em sento un d'aquests de la tele ara presentant. Aquí tenim a la Diosa, que és una cervesa més torrada, que és per als paladars aquests més exquisits, que els agrada més la cervesa més fortota, doncs aquí teniu. El Secreto Brewing és una cervesa que té un obrador per la Frugell. De fet, tenen un restaurant aquí a Girona, un local que es diu La Coquette, que la podeu comprar allà o si no per la web. I atents una altra vegada a les xarxes de Girona Secreta perquè farem sorteig d'aquestes cerveses. Ara explicarem una mica més en detall lo del sorteig, però anem pel que ens interessa, que és la pregunta del mes. La pregunta d'aquest mes ha estat per mi una mica fàcil. La propera serà més difícil. Sí, exacte. Bueno, era el començament. Era el començament per anar escalfant. Bé, quina ha estat, no? Us preguntareu. Doncs la que hem fet aquest mes ha estat quina és la disfressa que heu portat... quina ha estat la millor disfressa que heu portat mai per Carnaval? I repassem totes les preguntes que ens heu anat enviant. La primera de totes tenim a la Marta, que ens diu que s'ha disfressat de quesito de caserío. Estan molt bons, Estan bons. Sí. No n'he vist mai cap de disfressa d'aquest. No me la imagino, jo, la disfressa. Ja. Com et
No ho sé, la veritat. Ah, Jo sí. amb una A mi caixa em de sembla cartró, molt divertida. vintat i vinga. Doncs em sembla un currazo. Jo Sí, sí, m'encantaria totalment. veure-la. Aquí també Perdó, seguim perquè n'hi ha bastants i si no, No, no acabarem. digues, que m'interessa. Que dic que totes aquestes respostes també s'ha de veure el tipus de disfraç que és, perquè tu pots dir, hòstia, Clar. vaig d'una cosa superguapa, però Ja. realment Sí, que sigui són el 4 disfraç, bosses de sí. basura Ja, i mal fet. a vegades vull dir, la idea ojo. és millor que com Exacte, l'executes. que com queda, eh? Sí, Ja. Seguim, va, perdona. En Francesc, però, s'ha disfressat una cosa que a mi em sembla molt curiosa, És a més curiós, a sí. més, com ho ha executat, justament. Perquè ens va posar que s'havia disfressat de loteria de primitiva, però, alerta, perquè ho va fer amb 7 boles, amb números, maquillatge de primitius i un garrot a la mà. Hòstia, hauríem de fer que aquesta gent ens passés les Ens fotos, passés eh? les fotos, I posar-les sisplau. aquí sobreimpreses perquè tela. 100%. Perquè seria molt divertit. En Raül, però, s'ha disfressat d'una cosa més normal, podríem dir, la de Capitán Salami, que depèn de també com s'hagi disfressat, però em sembla bastant normalot. En Pep s'ha disfressat de calçot. Hombre, bona. Oh. Bona. De fet, en tenim una altra per aquí, la Núria, que també s'ha disfressat de calçot. Veig que és una cosa recurrent. De fet, estem atents. És curiós ara, que calçot. sigui Podríem fer una recurrent el calçotada amb Exacte. tots els... Estaria bé que algú es disfressés de salsa romesco, també. també. O de pitet. Ah, Tu? ostres, aquesta és bona, eh? Ja de guà, d'agafar, no, perquè no, No, hi Clar, ha les mans. ja, però això és complicadot. Hi ha gent de tot. Tenim més respostes, més gent que ens ha enviat de què s'ha disfressat. En Xavi, que ens explica que es va disfressar de pastor amb un ramat d'amics. Bueno, Això, vale. És Suposo que original, n'hi ha és d'ovelles, xula. no? Les Vull setmanes. pensar que sí, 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 sí. perquè si no, no ho entenc. La que a mi, personalment, més m'ha agradat és la Maria, que ens explica que es va disfressar de paracaigudista, el paracaigudista que es va estampar amb la farola el dia de la Hispanitat. No sé si ho Això em costa recordeu. imaginar, eh? Jo crec Clar. que això no es No. disfressa. Ha Això de, ser, No. ha de ser disfressa amb farola incluïda, perquè llavors... Clar, algú que es disfressés de farola, ella... O això o és la Maria a les 6 del matí quan ha sortit del pavelló de la festa que ha caigut a terra i ha dit que s'ha No, disfressat que no. d'això, però realment no és També, així. també. Qui més? Perquè en tenim més. La Glòria es va disfressar de radar dins d'una caixa pintada de negre i fent fotos a la gent. Bueno, Aquesta està bé. Les fotos deuen haver quedat molt A xules. més, ja tens com entretenir-te tota Totalment, Exacte. totalment. Sí, sí. I Allò típic- això, les fotos que deuen haver sortit són molt xules. Sí, i tant. I podia fer lo típic de... Clar, com que és multa, doncs mira, m'has de pagar, fes-me un vídeo. Ah, I així bona ja et pagues aquesta. la nit tu també, clar. Ostres, aquesta és bona. S'ha de pensar tot No aquí. sé si la Glòria ho va pensar, Si no, li deixem la idea per aquesta. Aquesta la faré jo, va. Sí? La Susi, d'una cosa també normaleta, de Heidi. Vale, bueno, més Bé, típic, bé, sí. bé. La Núria, de llauna de cervesa. Vale, No doncs. sé si s'hagués disfressat de la nostra Home, llauna. la Saqueta Ebri no ho sé, però bueno, Té un puntazo. també és bona, sí. També és bona. Què més? La Marta, tenim moltes Martes, veig per aquí, es va disfressar de robot feta amb quadres elèctrics, tubs d'aire condicionat, filferros, etc. O sigui, era un robot Això és digne de veure, això, eh? digne de veure. Ha d'estar currat, eh? Molt xula, la veritat. I l'última, que curiosament també es diu Mart, de la caca d'Arale. Ostres, vale. Aquesta és bona. Ja. No Hi ha sé pas molt com... nivell. Ja, no, això no sé Sí, com no t'hauries sé de com- fer. Ni idea. I l'Horeta també, crec. Això suma. Això també tot això ve del concurs aquest que Exacte, s'engega a Instagram, la Girona expliquem-ho. Secreta, que tothom ha d'estar atent, i en aquest cas, com que ja vam fer la pregunta dies abans per avui treure el guanyador, avui, al primer programa, el guanyador d'aquesta primera pregunta és en Marc Croses 17, @ Marc Croses 17, Molt enhorabona, bé, molt que bé, t'emportes Marc. aquest lot de cerveses Brewing, que estan molt bones. Però espereu perquè, com ja us he dit al principi, no només és dins d'Instagram que responen a aquestes preguntes, també hem sortit al carrer a preguntar. I aquí arriba la quarta integrant del Cinquè Riu, la Berta Rossell, que cada programa doncs, sortirà pels carrers de Girona a fer aquestes preguntes. A veure què ens explica. Hola, nois. Ja tenia moltíssimes ganes de parlar amb vosaltres. Doncs ja som aquí, al carrer, i farem la pregunta del mes. Aquest any, el Carnaval cau al març, així que us preguntarem quina és la millor disfressa que heu portat mai. Comencem. El pijama aquest de dinosaure. El de dinosaure. Sí, no és gaire original, però... Bueno, està molt bé. Aquesta. O de flamenc, també. Et recordo una de Pippi Landström, que em va costar molt fer... Amb les cuetes, no? Ficar el filferro dintre la trena. Pizza. Vaig passar De pizza, Sí. sencera o només un quart? No, sencera. Ah, mira. Sí. Bueno, una vegada vaig intentar apropar-me a ser Eduardo Manos Tijeras. Sí. Suposo que pels cabells, no? Bueno, quadra molt. Sense disfressa.
Però és que cada dia ens disfressem per anar a treballar. Potser, mira, la de Wall-E. La de Wall-E. Però Ai, molt perquè guai, era un grup molt gran, llavors com a grup sí que es veia xula, però si no... Disfressada de Surway Surfers? De pirata. De pirata? Jo de pirata. També? Les dues? Jo de prisionero. Sí. Bueno, aquest any anirem de dioses gregues. Què? Jo crec que serà una de les millors disfresses. Jo vaig anar un any de fregona. De fregona? Però sí, o sigui, de motxo de fregona. Mira, doncs... Pallassa. De pallassa? De pallassa. Guaita, que guapa! De fregona. Camp de fregones 2, això va pujant. Jo, Malèfica. Malèfica? Malèfica. Jo de Cupido. De Cupido? Jo no em disfresso. No et disfresses? Home, dieu-li alguna cosa, no? Que es disfressi o no? Jo de Minnie Mouse. De Minnie Mouse, home. I tu? Un lleó. Un lleó? Buah, jo recordo una molt heavy, em vaig posar anar d'astronauta, però molt top. Molt top? Era algo així. Tot sencer? Sí, platejat, molava un muntó. Casco portava i tot. I tu? Jo de Caputxeta. El llop el van fer, però gegant, amb una que estatueta. xulo! I aquest any teniu plans de fer-lo junts? Ara per ara no. No, encara no? Molta feina. no. De dimoni. Vale. Saps el típic dimoni super potxo? Escolta'm, terrible. Una bruixa, potser. Una bruixa? La de Mickey. La Mickey quan eres petita. Ah, doncs la Mickey. D'unicorn, suposo. Sí. Un grup o tu? No, jo sola. No tan petita, no. No era tan petita? No era tan petita. De Minion. O sigui, no era una disfressa que compres. Bueno. Em vaig disfressar de torero. De torer. Sí, y odio los toros, pero a la despedida de solteros me van disfrazar de torero. I em van parar els Mossos d'Esquadra, super borratxo, anant des del poble fins a Tarragona i clar, perquè el cotxe de davant també eren gent de despedida i van dir, pareu de darrere i em paren a mi super borratxo vestit de torero en la metralleta aquella gent. Va ser un show, no? Va ser un show. Jo diria que una que tenia de Batman, de quan era molt petit, que sempre me la posava per fer el trapell a casa. No em disfresso mai. Home, ja vas disfressada, no, ara? Exacte. Ja vas disfressada. Amb la meva bata blanca, però no, normalment no em disfresso. No et disfresses? Sento, he sigut una bona exemple. No passa res, home. Ens has portat en Fox. Guaita'l. Això sí. Vine en Fox, sí. Patrimoni gironí. Doncs bueno, crec que aquesta tarda podem treure algunes conclusions. Primer, la gent que no es disfressa a Girona. 2. Crec que la fregona és de les disfresses més populars que hi ha hagut aquests anys, així que crec que aquest any m'hi hauré de disfressar d'això. I 3. En Fox és el més popular de tot Girona. Així que aquesta és la meva feina feta. Us tornem a l'estudi. Que vagi molt bé i fins l'abril. Adeu! Ostres, jo ja tinc el disfraç de fregona preparat. Sí, també? Sí. No sé com m'ho hauré de fer, si de cap a peus o al revés, però bueno, ja... Ja ho buscarem, parlarem amb la Berta també, Sí, per anar exacte, tots junts ens de aconselli. fregona. Doncs moltes gràcies, Berta, per aquestes idees i els que no sabíeu de què disfressar-vos ja teniu unes quantes més. Un aplaudiment a la Berta, Luca, molt bé. Ole! Superbé, tu. Bueno, i el bo d'això és que mentre la Berta estava al carrer fent les preguntes, ens acaba d'arribar Què ha aquí, com passat? podeu veure al pla, que abans no hi era, una sorpreseta dels amics d'Esquadra que ens han portat unes pizzas perquè, clar, o sigui, abans no hem parlat de pizzas amb l'Hosteria del Ponte, però ara parlem de pizzas toca. i no de les rodones. No, no? No, perquè aquesta gent s'atreveix a fer-les quadrades, Quadrades? com podeu veure aquí, que de fet ara repartirem aquí una mica amb el Una públic. mica per picar, Una mica, sí. acabem el programa abans. Ja aplaudeixen. Gràcies a la gent Sí. d'Esquadra, que mira, de forma original... O sigui, superbé. Super. Doncs res, acabem el primer programa del 5è Riu. Bueno, us heu passat bé o què? Ha estat bé? Molt bé, podríem molt bé. repetir, no? Espero, sí. De fet, repetirem perquè un cop al mes hi haurà programa i això és gràcies a tota la gent de Girona Secreta que està per aquí Exactament. darrere. Tenim alguna gent aquí, col·laboradors, i tenim... Bueno, que esperem que la gent que ens hagi vist s'ho hagi passat bé, sobretot gràcies a la gent de Girona Secreta, gràcies a la Chon, perquè Chon, contigo empezó todo. I res, no marxem sense agrair a tots els patrocinadors que han confiat en aquest projecte veient-lo només sobre el paper. I a tots els que ens esteu escoltant, evidentment que sense vosaltres i veient des de casa no seria res d'això possible. I és clar, ara us hem explicat tot de plans, però també necessitareu doncs, anar-los recordant, anar veient coses que surtin a l'últim moment, i és per això que heu d'anar seguint doncs, a Girona Secreta, a les xarxes socials, i descobrir doncs, tot això, molt més plans, coses a fer, restaurants nous, i ja està, i ens veiem el mes següent. Exacte. Us ens veiem el mes que ve. Fins al mes que ve. Moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé. Fins al mes que ve. Un aplaudiment, sí senyor.